Avui farem una volta amb Suzuki Vitara en la seva versió 2015. Es tracta d'una actualització d'una de les creacions més aplaudides de la companyia japonesa, que versió rere versió ha perseguit la perfecció i ha evolucionat fins a ser un exemple clar de muntura SUV. Els ja famosos vehicles que, sense poder rebre la definició clàssica de tot terreny, sí que poden aprovar amb nota un recorregut per qualsevol entorn. La sisena generació Vitara ja mostra les novetats només mirant-la, amb el capó formant línies més rectes i un tamany que supera per poc els 4 metres de llarg. Alimentat per motors 1.6, que poden ser de benzina o dièsel, el Vitara té 120 cavalls de potència, un consum ajustat i un rendiment solvent en ciutat, carretera o autopista. La vostra conducció i el seu comportament trobaran entesa gràcies al sistema de tracció total AllGrip, que ofereix 4 modalitats: l'habitual auto, esport i neu o bloqueig, per situacions més extremes de les quals podreu sortir amb total solvència. A més, tot i no tenir reductora, disposa de control de descens i assistent en pujada, que complementen una caixa de canvis manual de 6 velocitats. I si això no fos un senyal suficient de tranquil·litat, el Vitara porta un sistema de control predictiu de frenada que ens ajuda davant qualsevol escull. En cas que el conductor no pugui reaccionar, el sistema del vehicle agafarà les regnes. Configurable en molts d'altres aspectes, el Suzuki Vitara compta també amb un interior renovat i un sistema multimèdia amb una pantalla tàctil a color de 7 polzades que serà el vostre centre d'operacions. I si heu de fer un llarg viatge o transportar volums grans, teniu un maleter ampli de 375 litres de capacitat. Si després de veure aquest passeig per les nostres illes voleu aprofundir en les especificacions de la nova proposta de Suzuki, ja podeu trobar el Vitara 2015 a les instal·lacions de Suzuki Technicars a la Gran Via Cima del polígon de Son Castelló de Palma.